Bona tarda, com estem? Anem esperant un moment que us aneu connectant, que està avisant que estic aquí en directe. Em sembla que he entrat en punt, però no estic segura si he entrat una mica abans, potser. Ara està donant l'avís. Bé, mentre us aneu connectant... Molt bé, benvinguts. Avui parlarem dels panellets, de com fer panellets, com treballar-los. Hola Ramona, benvinguda. Avui parlem dels panellets, de com fer-los, de com alleugerir-los, de com que siguin menys una bomba calòrica, que són sempre, no? Quants d'aquí feu panellets? En feu gaires? En feu molts? Us agraden? No us agraden? Hombre, Eva, benvenida. Gràcies, Toni, per ser-hi. Molt bé. Feu panellets a casa? Us surten bé? Us agraden? No l'heu provat de fer mai? Com ho teniu? Jo us explicaré l'última prova que vaig fer aquest any passat, que em va agradar molt. Jo sempre faig la recepta bàsicament de la roscalleda, la Carme Roscalleda, que és molt bona. Bona tarda, Ramona. Hola, hola. Que fa una recepta que és molt bona, que surten molt melosos de dins, i a mi m'agrada molt aquella recepta. Però aquella recepta porta sucre. Llavors, aquí ja tenim un problema. Què faig ara? Els faig sense res de sucre, ¿vale? Com ho faig? La manera que ja he provat és... Poso meitat de farina d'ametlla, ¿vale? Que és ametlla marcona, crua, molta, no hi ha més. I després ja li hauríem d'afegir el sucre. Aquesta és la recepta tradicional, ¿vale? La Carme Roscalleda el que fa és... un terç del pes amb sucre i després hi afegeix clara d'ou i queda més melosa. Però bueno, aquesta no la farem. Llavors l'any passat vaig fer moniato blanc bullit, ¿vale? El vaig partir, el vaig fer molt petitó, molt tovet, que fos una mica dolç. També vaig provar diferents moniatos, però no tots els moniatos tenen un bon gust. Llavors amb aquest moniato, afegit a la massa de l'ametlla, i li vaig posar melassa d'arròs. La melassa d'arròs és una melassa que s'extreu del gra d'arròs que ens permet fer de dolç. Seria un equivalent, diguéssim, a la mel. Vale? La textura és de mel i té un gust molt bo, realment és un gust molt bo. Si estàs molt acostumat a sucres, potser et semblarà que és poc dolça. Però després ja hi ha una mica de variacions entre marques. Jo he trobat que, per exemple, la marca la Kenchosake, que em sembla que s'acaben de connectar, és de les que més m'agrada, perquè està fet aquí al Delta de l'Ebre, no ve de lluny, tenim proximitat i és un gust dolcet molt bo. Llavors, aquests panellets amb aquesta melassa d'arròs li donen un puntet dolç i som, de veritat que són boníssims. Per mi li fallava l'any passat, si podeu veure el meu Instagram, ho tinc publicat, eh? Hi ha uns panellets que es veuen una mica acarbassats i es veu que el pinyó de fora no té aquell color tan maco que té el panellet normal de pastisseria, no? Que ja està passat per ou i queda una mica duradet, etc etc. Com que el que faig jo no passa pel forn, sinó que directament és l'ametlla mòlta, la triturem fent boles juntament amb el moniato i juntament amb la melassa, anem fent boles i fem una bola, com els nens petits, allò fem... I posem la bola. I aquella bola ja la arrebossem amb pinyons. El truc que faré aquest any, els pinyons els torraré una miqueta abans. O sigui, els deixaré molt poquet torrats, però sí que tinc una mica de color. Llavors, en comptes de posar-los crus, els posaré torrats. Ja està, llavors l'aspecte sí que et semblarà que ho és. Eh? De fet, fa 3 anys vaig publicar una recepta que vaig fer un panellet líquid. Val? I de dins, o sigui, tu tallaves el panellet i de dins hi havia la mistela. I era líquid. Val? Se'm va anar molt la olla, se'm va anar molt la olla, perquè aquest sí que té sucre, també. I a més té licor, que també és ensucrat, val? Llavors, alternativa saludable és, anem a posar-li moniato en comptes del sucre i anem a posar-li la melassa d'arròs. Jo crec que és facilíssim, o sigui, no té res, eh? Simplement és l'ametlla, el moniato i la melassa. Proveu, que us agradarà molt. I després fer aquest truc del regossat, és a dir, agafem els pinyons, si no voleu posar pinyons, perquè aquest any ja està el preu que... Déu-n'hi-do, doncs podem posar-li ametlla llaminada ara no em sortirà el nom, bueno, amb barretes, ¿vale? Que sembla una miqueta, una mica pinyó, no ho és, però bueno.
on es troba aquesta melassa? Jo la trobo, els hi compro directament amb ells, tenen una web que social que diria que és .com, diria que és .com, si no prova .es, estan aquí al Delta de l'Ebre. I si no, qualsevol botiga de, més o menys, d'herba dietètica, si no la tenen, la poden demanar, perquè jo he vist que a vegades tenen amasake, tenen miso, altres coses, i tenen, els hi pots demanar que te la portin. Realment és bona, eh? Realment és bona. Ja em diràs si la proves, Núria? Els altres panellets. Aquest és un, el de pinyons, el que a tots ens agrada, el que a tots... Bueno, a mi m'agrada molt, realment. Vale? Jo me'ls menjaria com llaminadures. I a casa també agradaven molt. Tots ens... Bueno, anàvem deixant que quedessin sempre panellets, però cadascuna van agafant panellets. Al final ja, allò ja... no es podia dissimular que algú havia agafat panellets. Però bueno, què hi farem? Ara no tinc tanta dèria de menjar panellets, però sí que m'agraden, realment m'agraden. Una altra manera, en comptes de fer-los de cafè, els fem de cafè de cereals, vale? I com la mateixa opció, no posem sucre, posem el moniato i posem la melassa i barregem el cafè de cereals i després la rebossem, pot ser amb cafè de cereals d'aquests que és amb pols, o podríem arrebossar-los amb garrofa també. Ja us sembla que és una mica aixocolatat. Tot és proximitat, perquè la garrofa és d'aquí de l'Ebre, també. Tot queda a casa. Val? Consumim les coses d'aquí, no necessitem, no tenim problemes logístics de que ens enviïn les coses de fora. Tenim tot aquí. Ja tenim el panellet de com xocolata o cafè, vale? I tenim el de pinyons. Quin més ens faltaria? Doncs potser el de castanya. Val? Jo aquest any m'he aficionat molt, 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 bueno, moltíssim a les castanyes. I n'estic menjant bastantes. Una manera també seria fer una castanya bullida amb una mica de melassa, vale? I fem com un marrón glacé, diguem, i la podem barrejar amb ametlla i després la banyem amb una miqueta de garrofa, que ens quedi una cobertura com si fos de xocolata. Com fer una cobertura de garrofa com si fos de xocolata? Ja us posaré la recepta. Jo faig servir, tinc molts receptes molt bones de xocolata, i simplement substituint on posa cacau poses garrofa, i més o menys amb els mateixos ingredients, evitant el sucre, evidentment, no? Ni la glucosa. Llavors, què faig? Li poso la lecitina de soja, li poso oli de girassol, si cal, no? Depèn de la recepta, i li poso, en aquest cas, concentrat de poma. També es podria fer amb melassa. Fas una barreja i et queda una pasta espessa que es solidifica com si fos un parellet d'aquests de castanya. Proveu, a veure si us agrada. Com els feu vosaltres? Els feu sense sucre? En feu alguns? No els feu? Com va la cosa? Em dieu? Hola, hola. Em dieu com feu els parellets? També podeu dir que els compreu, no passa res. Aquí esteu dient coses, espera que aquí no m'ensenya. Bueno, no. No m'esteu dient res. Bueno, vale. Doncs ja us he explicat com fer els panellets. Sense sucre, saludables i de proximitat. Tot d'aquí. Ametlla de Tarragona, pinyons de Girona, la melassa del Delta de l'Ebre i la garrofa també de l'Ebre. Vinga, que tot... I les castanyes també de Viladrau. Vinga, que ho tenim tot aquí. Una abraçada a tots i ens veiem d'aquí uns dies. Us proposaré altres temes, si no me'n proposeu vosaltres. Si us ha agradat em deixeu un m'agrada i si us agrada molt, compartiu. Gràcies, fins la propera. Ai, John Boniato, espera, que em diuen coses. I xilitol. Poso al forn, vale. És una treballa, però el xilitol és un polialcohol, ja ho sé. L'he usat, eh? I a mi no m'agrada que em deixa un regust mentolat. I em recorda, el xilitol es posa en alguns dentrífics i em recorda el dentrífic. També és una altra opció, o sigui, el xilitol l'utilitza bastanta gent també, i el maltitol, el xilitol, vale? Tots aquests, he anat fent proves amb tots, però és polialcohol, llavors no m'interessa en aquest cas, però bueno, gràcies per ser-hi, compartiré aquest vídeo amb històries, així quedarà uns dies més i el podeu veure. Gràcies a tots, bona setmana, adeu.